Una de cada 9 persones en el món està subalimentada en l'actualitat. Això és al voltant de 815 milions que viuen principalment als països en desenvolupament. Més de la meitat d'aquestes persones malnutrides, 418, viu a Àsia i més d'un terç, 282 milions, a Àfrica, on una de cada 5 persones, un 21% de la població, pateix fam, davant del 9% d'Àsia. La malnutrició causa el 45% dels morts entre els nens menors de 5 anys. 3,1 milions de nens cada any. Més de 66 milions de nens en edat escolar primària assisteixen a classes amb fam. Mentrestant, un terç dels aliments produïts al món es fa malbé en els contenidors dels consumidors i detallistes, per males pràctiques de transport i recollida. Aquestes dades són molt preocupants, més tenint en compte que per al 2023 es preveu que la població mundial arribi als 8.000 milions i per al 2050 gairebé als 10.000. Per poder alimentar a una tal població mundial, caldrà una transformació radical en la forma en què es produeixen, processen, comercialitzen i consumeixen els aliments, perquè per mantenir el nostre actual estil de vida es necessitarien 3 planetes. Alimentar tota aquesta població de manera nutritiva i sostenible requerirà grans millores en els sistemes alimentaris mundials, per tal que proporcionin ocupació i mitjans de vida a tots els participants en la cadena alimentària, ofereixin productes nutritius i no malmetin els recursos naturals.